I res, avui venia amb els secrets de l'Eureka. Que no sabeu el meu últim secret, nen. Molt fort, m'han classificat. Doctor Eureka. Bueno, doncs continuem. El divendres 12 d'octubre comencem per Malgrat, torneig de bitlles catalanes a les peixateries velles. Quela Soler. Avui de Martí ens ha vingut el que són empreses que venen a explotar coses i aquestes coses que es deixen explotar. Marc T. S'atrapa abans un mentider que un coix? O és que el coix no va dopat i coneix el mentider? Cagar-s'hi Bill. Nedant, darrere un lavabo, van sentir els plors d'una gamba. Ridi Mercy. Bueno, total, un cotxe boig conduït per un avi que portava una escala que la portava lligada, però per res, per un filet, però va. T'hi cagues, L'home 18. La ràdio diferent, la fan les persones diferents. Disculpin les molèsties. Ens patina l'embrague.